Hola, Mans de l'Art. Anem a estudiar un altre dels centres de l'art renaixentista italià, en particular la cort de Ferrara, i utilitzarem el seu context històric i polític per mirar d'entendre millor una de les seves obres més significatives, El festí dels déus, de Giovanni Bellini. Ferrara era el centre d'un petit estat ubicat entre Milà i Venècia, governat per la família Este, membres de la vella noblesa imperial des del segle XIII, que s'havia aprofitat de les disputes entre el papat i l'emperador. Enmig de les lluites entre güelfs i gibelins a la baixa edat mitjana, els Este van obtenir el domini de Ferrara del 1240 al 1597 i, posteriorment, es feren amb el poder de Mòdena i de Reggio del 1288 al 1796 i temporalment també de Pàdua. El seu nom, d'origen llombard, deriva de la senyoria d'Este i del castell existent en aquesta població situada prop de Pàdua. Aquesta senyoria, posteriorment, va esdevenir marquesat i, finalment, els seus titulars van assolir el títol ducal l'any 1452 de mans de l'emperador Frederic III del Sacre Imperi Romano-Germànic i el 1471 el títol de duc de Ferrara del papa Pau II. En tractar-se Ferrara d'un feu papal, els Este es van convertir en vicaris papals el 1332 i sota el regnat de Nicolau III d'Este, Ferrara esdevingué un centre cultural de primer ordre i en una de les corts més brillants d'Europa. Un dels ducs més poderosos fou Alfons I d'Este, duc de Ferrara des del 1505. Aquest fou un ambiciós príncep renaixentista que va forjar aliances amb França i Espanya en contra del papat. Va estar casat amb Lucrezia Borgia i va crear a Ferrara una esplèndida cort que va atreure a famosos escriptors com Ariosto i a pintors com Bellini o Tizià. I va forjar aliances casant la seva germana Beatriu amb el duc de Milà, el 1491, Lluís Maria Sforza. Al 1597, la línia directa de successió de la família Este es va acabar. Encara que l'últim duc, Alfons II d'Este, va testar a favor del seu cosí César I, el papa Climent VIII va refusar reconèixer els drets de César i va incorporar Ferrara, recordem, feu papal, als estats pontificis. Els ingressos dels Este provenien d'impostos, drets duaners sobre el tràfic comercial que travessava el seu territori, rendes dels seus dominis agrícoles, però, sobretot, dels fons obtinguts prestant servei com a condottieri, és a dir, amb el seu exèrcit de mercenaris. Si els Este no tenien la influència política dels seus poderosos veïns de Milà i Venècia, la seva política matrimonial, hàbil diplomàcia, eficaç administració i elevades despeses, com ho palesaren les dedicades a l'emperador Frederic III quan s'adreçava a Roma per ser coronat el 1452, o bé al papa Pius II quan es dirigia al Congrés de Màntua el 1459, varen convertir Ferrara en un important centre cultural. Seguint el model dels sobirans de Nàpols i Milà, els Este, que afirmaven tenir una antiguitat que remuntava als cavallers de la taula rodona del rei Artur, varen adoptar el llenguatge del poder absolut, combinant la imatgeria cortesana i cavalleresca de les aristocràcies del nord d'Europa amb la cultura de l'antiga Roma per tal de produir una propaganda eficaç que mostrés la posició de la seva cort. Durant el segle XV, Ferrara va estar governada per Nicolau III i els seus tres fills, Leonello, Borso i Ercole. I es va contractar a l'humanista Guarino de Verona com a tutor del primogènit Leonello, sota la influència del qual i de la literatura de l'antiguitat es varen desenvolupar noves i importants actituds envers el patronatge, el mecenatge i l'art. Promogueren la imatge de Leonello com a erudit i expert, més que com la d'un constructor prolífic que solien preferir els patrons principers italians.
L'humanista Angelo De Cembrio recollia en el seu diàleg de política literària la concepció que Leonello tenia sobre l'art. Gran coneixedor de l'art antic i modern, desinteressat per l'ostentació, crític dels temes frívols del poder cortesà. El text de De Cembrio suggereix, sobretot, un desig d'imbuir a la imatgeria de la cort de Ferrara d'una vinculació entre cost i ostentació que fos més subtil del que solia ser. Gran part de l'arquitectura, pintura i escultura del segle XV s'ha perdut per les remodelacions fetes posteriorment, però els arxius del seu estat contenen una valuosa informació, llibres de comptes, contractes, cartes, inventaris, que permet reconstruir el mecenatge dels Este. Els principals símbols del seu poder eren el Castello Vecchio i el Palau de la Cort. El castell vell del segle XIV, amb les seves muralles mancades d'ornaments, era una de les imatges defensives més imponents d'Itàlia. El Palau de la Cort, davant de la catedral, era l'escenari principal de les exhibicions ostentoses. Leonello va seguir embellint la cort amb costoses decoracions de marqueteria i amb col·leccions de gemmes gravades, joies, tapissos, etc. Admirador de les monedes de bronze de la Roma antiga adornada amb les efígies dels emperadors, va fer encunyar les seves pròpies medalles, més de 10.000, cosa que imitaren altres sobirans. Les connotacions imperials d'aquestes medalles les convertien en una clara manifestació del poder absolut i per això mateix no es varen popularitzar entre els grans comerciants de Florència i de Venècia. Va encarregar retrats a Pisanello, artista d'estil gòtic internacional, i al pintor venecià Jacopo Bellini. En aquest quadre, la princesa es mostra de perfil, típic de les representacions medievals de figures nobles, contra un fons de nombroses papallones i campanetes, arquilegia vulgaris. El subjecte de la pintura ha estat identificada com a Ginebra d'Este, sent una clau per això la presència d'una petita branca de ginebró a l'escot del vestit, encara que inicialment es va creure que podria ser Margherita Gonzaga, esposa de Leonello d'Este. De fet, les flors del fons no contenen referències al símbol dels Gonzaga, mentre que un gerro de doble nansa, símbol dels Este, sí que hi és present al brodat de l'espatlla. Ginebra d'Este va ser casada als 14 anys amb el condottiero i senyor de Rimini, Segismundo Malatesta, però aquest la va matar enverinant-la per poder-se casar amb un altre. La presència dels corniols, campanetes i clavells, símbols del matrimoni però també de la mort, ha portat a pensar que la pintura va ser executada per Pisanello després de la mort de Ginebra en els anys 1440. La papallona, a prop de la sella de la princesa, és un símbol de l'ànima, en grec psiche, que tant designa les papallones com l'ànima. Sota el regnat de Borso, del 1450 al 1471, la cort dels Este va assumir un caràcter totalment diferent. Grans despeses i ostentació al servei de legitimar l'autoritat i prestigi de la família. Luxosos entreteniments, cars obsequis i la promesa de suport polític animaren a l'emperador Frederic III a elevar la dignitat dels feus imperials de Mòdena i Reggio al títol ducal al 1452. I també va convèncer el papa per tal que li concedís el títol de duc de Ferrara al 1471. Es va fer famós per les seves extravagàncies, l'ús de robes i joies cares. El seguici que el va acompanyar a Roma per ser investit com a duc, a més dels seus cortesans, doctors i clergues, el formaven els mossos de les cavallerícies i els caçadors, tots vestits amb la lliurea ducal, amb els seus falcons, lleopards i 320 gossos de cacera. La seva Bíblia, amb miniatures ornamentals i rivets daurats, costava més de 2.200 ducats,
i fou un dels llibres més cars produïts a la Itàlia del segle XV. El seu principal projecte, a més de refer les fortaleses de les fronteres dels seus dominis, ampliar les viles de Belriguardo i Belfiore i edificar un nou conjunt de muralles per a la ciutat, fou la reedificació del Palau Schifanoia. La seva porta d'accés, amb pilastres acanalades d'estil corinti que flanquegen un arc suportat pels pilars compostos, estava decorada a l'antica i era coronada per una gran placa amb l'escut d'armes dels Este. Teginats daurats i treballs de marqueteria palesaven les elevades despeses invertides en la decoració d'interiors. La sala principal del palau, el Salone dei Mesi, està recoberta de frescos de Francesco del Cossa amb un cicle que combina temes cavallerers propis d'un règim aristocràtic amb imatgeria clàssica de la Roma imperial. La decoració està dividida en tres nivells. En el superior, el triomf dels déus que presideixen cada un dels mesos. Al mig, les alegories dels signes zodiacals. A sota, a l'altura dels ulls, escenes de la vida cortesana. En totes elles hi apareix Borso, ricament vestit, envoltat de cortesans somrients, rebent cartes, casant, impartint justícia, etc. A Ferrara, els pintors se'ls pagava per peus quadrats. Els seus salaris depenien de la seva destresa i dels materials utilitzats que havien d'adquirir prèviament. Per això solien pintar grans quadres, grans frescos. La pintura sempre era la part més barata de la decoració. A la capella de Belriguardo, actualment destruïda, el cos de l'or, el blau d'ultramar i altres colors va pujar a més de 330 lires, però les nou figures pintades a la capella només costaren 280 lires. La quantitat de 1.058 lires que Borso va gastar en la decoració d'aquesta capella, o la xifra d'unes 2.300 lires invertides en el cicle de frescos del Salone dei Mesi, són modestes comparades amb les 5.507 lires que es va gastar en la seva Bíblia. Sota el regnat d'Hèrcole, del 1471 al 1505, la naturalesa de la propaganda dels Estes va tornar a canviar. Hèrcules preferia robes més senzilles, però també era un gran del dilapidador. La vaixella amb la qual va celebrar les seves noces amb Eleonora d'Aragó, el 1473, va costar més de 7.000 ducat, és a dir, unes 20.646 lires. L'obra De Triunfo Religionis, escrita per l'humanista Giovanni Sabadino degli Arienti, presentava a Hèrcole com un príncep cristià i com l'encarnació de les virtuts de la magnanimitat, liberalitat, magnificència, justícia i paciència. Hèrcole d'Este fou un dels més impressionants patrons de la Itàlia del segle XV, però només ha conservat una petita part de la seva tasca. Les ambicions venecianes a terra ferma italiana suposaven una amenaça per a l'autoritat de Ferrara. Cercant aliats per a la seva campanya contra Nàpols, el papa Sixt IV, Francesco della Rovere, va obtenir el suport de Venècia a canvi dels feus papals dominats per Ferrara, que els venecians ocuparen ràpidament el 1483. Espanya es va declarar a favor de Nàpols, mentre que Milà i Florència es varen adherir a Ferrara. Els venecians amenaçaren amb recórrer a França per recolzar les seves pretensions i la perspectiva d'una nova guerra europea va forçar les parts a la pau. Aquesta vulnerabilitat de Ferrara va fer que Hèrcole reforcés els lligams amb les corts italianes. Va casar a la seva filla Isabella amb Francesco Gonzaga el 1490 i a Beatriu amb Ludovico Sforza el 1491. El seu hereu Alfons, el futur Alfons I d'Este, duc de Ferrara i Mòdena, es va casar amb Anna Sforza, filla de Francesco Sforza, i un altre fill, Ippolito, va ser nomenat cardenal.
A la mort d'Anna Sforza, el 1497, el papa Alexandre VI va convèncer Èrcole perquè, a canvi d'una dot de 100.000 ducats i terres i joies, casés el vidu Alfons amb una filla del papa, Lucrècia Borgia, el 1501. Retinguem, finalment, la figura d'Alfons I d'Este, duc de Ferrara i Mòdena, des de 1505 fins al 1534. Es casà en primeres núpcies amb Anna Sforza, filla del duc Galeàs Maria Sforza, i en segones núpcies a la Basílica de Sant Pere del Vaticà amb Lucrècia Borgia, filla del papa Alexandre VI. Durant el primer any del seu regnat, va descobrir un complot ordit pel seu germà Ferran i el germanastre Giulio, dirigit contra ell i el seu altre germà Hipòlit d'Este. Descobert el complot, foren condemnats a pena de mort commutada per cadena perpètua. Ferran va morir a la presó després de 34 anys de captiveri i a Giulio se'l va perdonar després de 53 anys de presó. Durant les guerres d'Itàlia, conflictes entre 1494 i 1559, que van involucrar en diverses etapes tots els grans estats d'Europa occidental, França, Espanya, el Sacre Imperi Romano-Germànic, Anglaterra, Escòcia, la República de Venècia, els estats pontificis i la major part de les ciutats-estats italianes, a més de l'Imperi Otomà, van ser inicialment originades per les disputes dinàstiques sobre el ducat de Milà i el regne de Nàpols. Alfons va conservar la seva posició precària entre les potències gràcies a la vigilància i les grans fortificacions del ducat de Ferrara. Va entrar a la Lliga de Cambrai, una coalició contra la República de Venècia organitzada pel papa Juli II, que volia intentar minvar per la força la influència de Venècia al nord d'Itàlia i per a això va idear una aliança entre les principals potències europees i va romandre aliat de Lluís XII de França fins i tot després que el papa Juli II firmés la pau amb Venècia. Quan els bolognesos es van rebel·lar contra Juli II i van fer caure l'estàtua de bronze de Miquel Àngel del papa, Alfons la va refondre com un canó anomenat la Giulia, el qual fou col·locat a les muralles del castell. El 1510, Juli II l'excomunicà i confiscà els seus béns incorporant el ducat de Ferrara als estats pontificis. Alfons I va iniciar en aquell moment una lluita reeixida contra els exèrcits venecians i papals guanyant la batalla de Polesella, capturant la ciutat de Bologna i jugant un paper essencial en la victòria francesa a la batalla de Ravenna l'any 1512. Aquests èxits es basaren en l'artilleria de Ferrara, produïda a les seves pròpies foneries, que eren les millors del seu temps. Entre el 1526 i el 1527, Alfons va participar en l'expedició de Carles V, emperador i rei d'Espanya, contra el papa Climent VII, i el 1530 el papa el reconegué com a posseïdor dels ducats perduts de Mòdena i de Reggio. Disposat a eclipsar altres prínceps, Alfons d'Este va crear el 1529 la més enlluernadora galeria privada d'art del seu temps, el Camerino de l'Abastro, o bé també anomenat Studiolo, situada al castell de Ferrara, en la qual mostrava les seves pintures de Bellini, de Tizià, de Dossi, sobre parets d'alabastre i sota un sostre daurat. Va encarregar obres als pintors més importants del seu temps. Un Giovanni Bellini, ja envellit, va acabar el Festí dels Déus el 1514, sent aquesta la seva darrera obra. Alfons es va dirigir llavors a Tizià, deixeble de Bellini, que tenia el 1518 41 anys d'edat i encara no era famós, per tal que acabés el projecte durant el període 1518 al 1529, segons un disseny creat per Mario Equicola. Tizià hi va contribuir amb 3 dels 5 quadres que es necessitaven per completar l'Studiolo. Primer va pintar l'ofrena a Venus seguint un disseny original de Fra Bartolomeo.
Encantat amb la tasca de Tizià, el duc li va encomanar dos quadres més, Bacus i Ariadna i la Bacanal. El conjunt de pintures apel·laven tant al gust sensual d'Alfons I com al seu interès per l'antiguitat. El duc va concebre originalment tot un conjunt de bacanals pintades pels millors artistes de l'època, inclosos Rafael i també Miquel Àngel, els encàrrecs dels quals mai no es van materialitzar. Tots havien de celebrar Bacus i Venus, els déus del vi i l'amor. El festí dels déus de Bellini va ser la primera de les obres a completar-se el 1514. Ningú ha vist aquesta galeria des del 1598. Després que la família Este perdés el control de Ferrara aquest any, les pintures del Camerino i les escultures es van dispersar. El net d'Alfons no va deixar un hereu masculí. Per llei, el títol i les propietats revertien al papa, i així es van veure dispersades aquestes obres. Un Tizià es troba avui a Washington, un altre a Londres i dos a Madrid. Però el Camerino va impulsar la carrera de Tizià, actualment considerat com un dels grans pintors de la seva època. Aquesta podria ser-ne una possible reconstrucció. Cap al 1512, Alfons d'Este va encarregar a Giovanni Bellini la creació del Festí dels Déus, per al seu estudi privat, anomenat Camerino d'Alabastre o bé Estudiolo. Es tractava d'un espai on el duc podia admirar la seva col·lecció de medalles i estatuetes antigues i gaudir d'escenes pastorals de déus i deesses delectant-se als plaers de l'amor i la natura. Mentre Bellini pintava aquest quadre, Alfons es tornava a casar, com hem dit, amb la filla del papa, Lucrecia Borgia, i en el quadre de Bellini alguns hi han volgut reconèixer un retrat dels recents casats. El Festí dels Déus, Il Festino degli Dei, és una pintura a l'oli de Giovanni Bellini amb edicions substancials per etapes al paisatge esquerre i central de Dosso, Dossi i de Tizià. És un dels pocs quadres mitològics de l'artista venecià. Acabada el 1514, va ser la seva darrera obra important. És la primera representació important del tema de la festa dels déus en l'art renaixentista, que es mantindrà vigent fins al final del manierisme del nord més d'un segle després. Té diverses similituds amb un altre tractament, molt menys sofisticat, pintat per l'artista florentí Bartolomeo di Giovanni a la dècada del 1490, actualment conservat al Louvre. L'episodi seria extret dels Fasti d'Ovidi, un llarg poema clàssic que relata l'origen de molts ritus i festes romanes de l'antiguitat. Els déus s'apleguen en un banquet olímpic, un banquet llarg i esgotador que va durar tota la nit. Cap a l'alba, mentre alguns queden adormits, esgotats pel vi, Neptú, al centre, es pren algunes llibertats. Amb la mà dreta entra les cuixes de Cibeles i amb l'esquerra a la part baixa de l'esquena de Ceres. Aquí i allà, es veuen sàtirs intentant servir, mentre que a l'esquerra hi ha Silè amb l'asa i el jove Bacus omplint una gerra de la bota. El quadre està signat amb una inscripció al paper fictici adjunt a la tina de fusta a la part inferior dreta. Diu Joannes Bellinus Venetus, P de Pixit, 1514, és a dir, Giovanni Bellini de Venècia, pintat el 1514. I es registra el seu pagament aquell any. És la primera d'un cicle de pintures sobre temes mitològics encarregades per Alfons I d'Este i la seva dona, Lucrecia Borgia, per al seu Camerino d'Alabastro. Li van demanar una pintura que expressés les delícies mundanes, la beguda i la sensualitat. Giovanni Bellini no va poder rebutjar l'oferta, tot i que tenia 85 anys i tenia una salut precària. Els temes havien estat escollits el 1511 per l'humanista Mario Equicola, que treballava per a la germana del duc, Isabella d'Este. Bellini va morir el 1516, poc després, un parell d'anys després, d'haver acabat el quadre, i uns anys més tard, Dosso Dossi i Tizià van modificar el paisatge de l'esquerra per adaptar-lo a la seva bacanal
també el Camerino del fons, afegint el turó rocós darrere de les figures i el fullatge més brillant d'un arbre a la dreta. Un faisà en un arbre de la dreta, sobre Príap, podria haver estat pintat pel mateix Alfons, un pintor aficionat. La història que relata, que prové d'Ovidi, era ben coneguda per a qualsevol persona educada del segle XVI. És un dels molts acudits priàpics d'Ovidi. Presenta un intent de violació de la nimfa Lotis i de com va ser habitada. Durant un festival en honor a l'Iber, enmig del bosc, els déus, Apolo, Júpiter, Neptú i altres, vestits de cavallers venecians, folguen amb sàtirs i nimfes seminues. Bacus distribueix el vi amb liberalitat i tots cauen borratxos rendits per la son, amb l'excepció de Príap, que aixeca el vestit de la nimfa Lotis i està a punt de violar-la mentre dormia. En aquest instant, l'ase es va posar a bramar tan fort que tots es van despertar. Lotis va fugir i va deixar Príap avergonyit i tothom es mofava de les seves intencions. Una al·lusió al secret descobert seria el faisà a l'arbre, símbol de la promiscuïtat i el xarlatanisme, per tant, de la traïció que revela el secret. El quadre, doncs, representaria l'instant suspès immediatament anterior a aquest descobriment. La història està ubicada als extrems de la composició, d'una manera una mica poc dramàtica, mostrant un moment poc abans de l'incident clau, amb Silè i el seu ase a l'esquerra i Príap, que representa la virilitat, i Lotis, o la deessa de la castetat, a la dreta, i tots menys Lotis desperts. L'escena hauria de tenir un caràcter lasciu i eròtic, però en canvi tot sembla una mica rígid i fred. No tant per un dèficit qualitatiu amb la tècnica, en el dibuix, en el color, sinó més aviat per una aproximació del tema del tot casta i moderada pròpia d'altres obres de Bellini, però centrant-se a considerar amablement les debilitats divines dels déus. Bellini, tanmateix, va modificar alguns elements com els ropatges d'algunes figures femenines, incrementant l'escot per augmentar l'erotisme de l'escena. La història tenia conseqüències que aquí no s'expliquen. Per exemple, Príap va ser exiliat i es va venjar exigint el sacrifici anual d'un ase. I Lotis pregà l'ajuda dels immortals que la transformaren en un arbust de flors vermelles, potser el ginjoler o el lotus. Les figures que es mostren solen considerar-se d'esquerra a dreta les següents. Un sàtir. Silè, el déu del bosc, amb el seu ase, tutor de Bacus, aquí representat de nen. Silvanus o Faunus, un antic déu del bosc que porta una corona de fulles de pi. Mercuri, el missatger dels déus, que porta el seu caduceu i casc. Un sàtir. Júpiter, el rei dels déus, acompanyat d'una àguila. Una deessa no identificada, pot ser Proserpina o Amfitrite, sostenint un codony, fruita associada en el món antic amb el matrimoni. Una nimfa que està servint. Pan, un sàtir amb una corona de raïm tocant la siringa. Neptú, el déu del mar, assegut al costat del seu trident. Dues nimfes dempeus. Cibeles o Ceres, la deessa dels grans de cereals amb una corona de blat. Apolo, déu del sol i de les arts, coronat de llorer i sostenint un instrument musical de corda renaixentista, la lira de Braccio, en lloc d'una lira clàssica. Príap, que simbolitza l'instint sexual i la força generativa masculina i també de la fecunditat de la natura. A més, déu protector dels jardins, les vinyes, el bestiar i la virilitat masculina. I finalment, Lotis, una de les nàiades, una nimfa d'aigües dolces que representa la castedat, amb el pit al descobert mentre dorm sota un freixe. A la muntanya llunyana, que Tizià va afegir a la imatge de Bellini, dos sàtirs més salten borratxos i un gos de caça persegueix un cèrvol. Algunes de les figures poden ser retrats de persones de la cort de Ferrara,
incloent Alfons I i la seva dona Lucrècia Borja. També s'ha suggerit que la parella del centre, l'home amb la mà entre les cuixes de la dona, és una parella nupcial, com ho demostra la seva intimitat i, com hem dit, el codony que porta, fruita recomanada per a les núvies per augmentar el seu desig sexual. En el cas que aquest personatge sigui Neptú, això la convertiria en Amfitrite. Bellini ofereix prunes, préssecs, raïms i codonys, tots ells amb connotacions sexuals simbòliques en lloc de mostrar la realitat. El que veiem és relativament desexualitzat. L'erecció, per exemple, de Príap està oculta, tot i que els pits de la nimfalotis estan al descobert. Les figures de Bellini són estàtiques. Aquesta disposició és el seu element estructural preferit, una natura morta en la qual els déus, les deesses, les nimfes i els sàtirs borratxos estan quiets, posant com si fossin un retrat de grup, un moment perfecte just abans que el bram de l'ase destrueixi aquest repòs. Bellini s'havia mostrat reticent a pintar escenes mitològiques i, per tant, aquí es desvia considerablement de les seves habituals escenes religioses i retrats. O potser és que no volia competir amb el seu cunyat Andrea Mantegna, casat amb Niccolò Ciavellini, especialitzat en matèries clàssiques. Però, per una altra banda, la seva amistat amb humanistes com Bembo o Leoni Cotomeo demostraria un gran interès pel món clàssic. No queda clar per què Bellini va acceptar l'encàrrec del duc de Ferrara d'un quadre de tema mitològic per al Camerino d'Alabastre que el duc planejava construir. El resultat global de l'obra no deuria satisfer el client i Bellini va haver d'intervenir diverses vegades en l'obra acabada, destapant, com hem dit, els pits d'algunes figures femenines a la dreta o bé afegint alguns detalls. Probablement degué veure el fresc del mes d'abril de Francesco del Cossa, del 1470, al Salone dei Mesi del Palazzo Schifanoia. El gest de Neptú, introduint una mà entre les cuixes de Cibeles, és una referència explícita al fresc de Ferrara. Pel fet de ser la primera obra produïda per al Camerino, va condicionar molts elements de l'estil per al cicle, als quals Tizià s'hagué d'adaptar i d'aquí les modificacions que hi va introduir. El conjunt de la sala constituïa una gran novetat perquè presenta figures de la mitologia clàssica com a laics, que es dedicaven a l'amor i la guerra, encarnats en el nou naturalisme realista que tot just acabava de desenvolupar-se. La vida secular va entrar a l'art com a representació de les històries dels déus clàssics en què ningú creia, però que, com que no eren déus reals, es podien situar en situacions compromeses. Philip Fell ha proposat també una altra hipòtesi, que l'obra representa un passatge de l'Ovidio vulgarizzato, la traducció de les metamorfosis i no dels fasti. La festa, segons ell, seria en realitat una bacanal, els convidats de la qual no són déus, sinó homes i dones. Considera que Bellini, inicialment, va pintar les figures com a mortals i després va haver de repintar-les amb els atributs dels déus olímpics. De fet, en la versió original de Bellini, només els sàtirs i el nen Bacchus són manifestament divins. Una recent investigació amb raigs X i raigs infraroig mostra que el festí dels déus va ser alterat dues vegades. En primer lloc, per Dossodossi, cap al 1520, perquè el quadre complementés els altres quadres del Camerino i modernitzar-ne el disseny. Més tard, al 1529, Tizià li va afegir un fons nou perquè harmonitzés amb els quadres que ell mateix havia fet per al Camerino. Notarem com el fons del festí dels déus segueix la línia del fons dels quadres que es troben al seu costat, a dreta i esquerra. Es tracta, doncs, d'una obra que combina en una sola tela la pintura de tres importants pintors venecians del segle XV i XVI, de manera que cada versió completa l'anterior i li confereix una unitat amb les restants obres del Camerino. Si el fris dels déus està pintat amb colors brillants, accentuats
Pels contrastos entre llums i ombres, el fons de Tizià és un paisatge esglaiador que intensifica el conjunt de l'acció. Anem a comparar el fons a l'esquerra i a la dreta. A la dreta, una pantalla de troncs d'arbres està finament pintada amb la mateixa precisió detallada que hi ha a les figures. És l'estil meticulós de Bellini. A l'esquerra, en canvi, el salvatge terreny muntanyós, animat amb diminuts sàtirs i cèrvols corrent, està pinzellat amb l'estil més lliure de Tizià. Observant la radiografia, és fàcil adonar-se com a element principal una mena de fris fet d'arbres que s'estén de dreta a esquerra. Qui els va pintar? Per què varen desaparèixer? Què va suprimir Tizià i què va pintar? Vasari, en la seva Vida dels artistes, explica que Bellini no va arribar a acabar l'obra abans de morir i fou Tizià qui la va acabar. Ara sabem que aquesta versió és incorrecta, perquè Bellini va signar la pintura i va cobrar 85 ducats d'Alfons el 14 de novembre del 1514. De forma esquemàtica i seguint les anàlisis del seu restaurador David Bull, director de conservació de pintures de la National Gallery of Art de Washington, i els comentaris i estudis de Michel Duma i Michel Hedman, aquest seria el resum de les tres intervencions. Hi ha tres esborranys diferents sobre el quadre. Un primer, original i de Bellini, i dos retocs al cap de poc temps, un atribuïble a Dosso i l'altre a Tizià, i referits, essencialment, al paisatge boscós. Aquesta és la versió 1. La possible versió 2 es mostra entelada per tractar-se d'una especulació. I aquesta és la versió final. Bellini havia pintat, de fet, un paisatge lluminós amb uns pocs arbres esparsos de fullatge lleuger que primer van ser coberts per arbres més densos i frondosos i, a l'obertura de l'esquerra, per un paisatge amb cases i ruïnes en la primera repintada i per aflorament rocós sobre un cel ple de núvols en el segon i definitiu. És evident que aquestes intervencions anaven encaminades a adequar aquesta pintura a les obres posteriors del Camerino. Tizià va reelaborar el paisatge de l'esquerra intentant-lo igualar amb el de les seves bacanals, pintades entre el 1518 i 1523 per al mateix lloc. A més, es va canviar el gest o la vestimenta d'algunes figures o es van fer més evidents els atributs per facilitar-ne la identificació. A Neptú, per exemple, se li va donar el trident i a Apolo la lira. Segons Schaffli, les dues últimes correccions més grolleres s'han de referir, en canvi, a un quart pintor menys dotat, el braç esquerre de Cibeles i el dret de Neptú. Les pintures van romandre a la sala per a la qual van ser pintades fins al 1598. Un cop Ferrara va passar sota el domini dels Estats Pontificis, el llegat del papa Climent VIII, el cardenal Aldo Brandini, va prendre possessió de les obres del Camerino, inclòs el Festí dels Déus. El grup es va separar el 1623 i el quadre va passar el 1796 a la família Camuccini. El quadre va sortir d'Itàlia cap a Anglaterra el 1853 i va ser comprat pel quart duc de Northumberland. Després, venut el 1916 pel setè duc, el comerciant londinenc Thomas Agnew, i el 1922 va ser adquirit pel magnat nord-americà Peter Widener. El 1942, finalment, va ingressar a la National Gallery of Art de Washington.